Per fi ha arribat la setmana del llibre en català. Hola, jo soc Neon i benvinguts al meu canal. Avui comença la setmana del llibre en català, durarà des d'avui, dia 10, fins al 19 de setembre. Aquest és el segon any que se celebrarà al Moll de la Fusta. Ja l'any passat ja es va fer també en aquest altre lloc per tema de distàncies, per seguretat, pel Covid. I l'any passat la Misha, del canal Paraula de Misha, va fer un book tag de la setmana per fer una mica de promoció i difusió de la setmana perquè la gent s'animés a anar al Moll de la Fusta i a comprar totes les novetats que surten aquest mes de setembre, que és una bogeria. Llavors, l'any passat jo no vaig fer aquest book tag i em vaig quedar amb les ganes de fer-lo, llavors aquest any he decidit fer-lo. Us deixaré per aquí dalt el book tag de la Misha, que és l'original. Llavors el Trotalibros també va fer el seu, en el seu canal en català, diria, entre lletres. La Anna de Traduint des de Calella també, i l'Arta de Mar de Llibres també. Us deixaré els seus vídeos per aquí dalt perquè els pugueu anar a veure després. El que passa és que, com veureu si mireu els seus vídeos, jo he fet alguns retocs. Llavors, en lloc de només parlar d'un llibre, he decidit escollir un llibre que hagi llegit i un llibre que no hagi llegit però que em vulgui comprar durant la setmana del llibre en català, una novetat que tingui moltes ganes de llegir. El book tag té 4 premisses i cada premissa té relació amb algun dels espais de la setmana del llibre. Així doncs, comencem. La primera premissa és espai familiar. Digues un llibre infantil que t'encanta. Llavors, primer de tot, llibre que hagi llegit i que us recomani. Us anava a recomanar Matilda, però tinc pensat fer algun dia algun vídeo d'aquests de la meva vida lectora, els llibres que em van canviar la vida, alguna cosa així. Llavors guardo aquests per aquell vídeo. I el llibre que us vull recomanar, i que sí, com Matilda també és un clàssic i que segur que coneixeu, però potser encara no l'heu llegit mai, és Alicia, al País de les Meravelles, de Lewis Carroll, i en aquest cas il·lustrat per Chris Riddell. Chris Riddell és un il·lustrador anglès que actualment és com superfamós i m'encanta. O sigui, té unes il·lustracions que podrien ser perfectament la nova adaptació en dibuixos animats de l'Alicia, o sigui, m'encantaria. Estic enamoradíssima de l'Alicia, la reina de cors, el conillet, o sigui, ho trobo preciós. I a més em fa molta il·lusió recomanar-vos aquesta edició en concret perquè vaig tenir la sort de poder col·laborar en la traducció del prefaci i d'alguns paratextos. És un llibre que ja quan em vaig enterar que estaven treballant en l'edició em va fer molta il·lusió saber que estaria il·lustrat per aquest il·lustrador, però és que a més haver pogut col·laborar en la traducció d'aquest llibre em fa molt, molt feliç. Que es va ser publicat durant aquest any estrany del 2020, o sigui, té un any només aquest llibre. Sí que no és una novetat super recent, però com que va ser publicat en aquest any de la pandèmia, potser molta gent no el vau descobrir. Jo ja l'he anat veient en llibreries ara, però clar, va tenir una estrena una miqueta caòtica. Llavors, bé, simplement us el volia recomanar perquè trobo que és un llibre que val molt la pena. Per això, si no l'heu llegit mai, us recomano moltíssim aquesta edició. Com veureu, al llarg del book tag faré alguna trampeta. Perdona'm, Misha, però és que és molt difícil escollir només un llibre. I ara us vull recomanar també... Està entre que l'he llegit i no l'he llegit perquè no és un llibre, sinó que són 3. És una saga i és aquesta. És la saga de l'Stella Montgomery. El primer és aquest d'aquí, El bruixot de Grimpen. El segon, El bosc prohibit. I el tercer, El rei de la muntanya. I el que em fascina d'aquesta saga és que és una saga per nens de 10 anys, però realment, vull dir, com sempre us dic en tots els vídeos, jo crec que els llibres no tenen edat i que tothom hauria de poder llegir el que volgués i llegir de tot. O sigui, jo vaig llegir... Ara els he desendreçat. Jo vaig llegir aquest, el primer, farà 2 anys i el vaig gaudir igual. I per què l'he afegit una mica així d'estranquis dins d'aquest vídeo? Perquè sé que molta gent de la que em seguiu, tant a mi com a la Misha com a la Mar de Llibres, que ens seguiu al Vermut Literari, sou fans, com nosaltres, dels clàssics de l'època victoriana, Jane Austen, Frances Hodgson Burnett, amb El jardí secret, o recentment La formació d'una marquesa. Bé, totes aquestes novel·les que està publicant el Club Victòria de Viena Edicions estan ambientades justament en aquesta època, que també és l'època de la saga de l'Stella Montgomery, i m'encanta perquè és una saga adaptada a nens, i nenes de 10 anys, però que a més barreja tota aquesta ambientació amb màgia. En el primer llibre descobrim que l'Stella
Ella no ho sap, ella és orfa, com passaven moltes nenes i nens a l'època victoriana, com veiem també en El jardí secret, de Francis Hodgson Burnett, el protagonista és orfa, bastant entremaliada, com l'Estela també, i veiem això, que barreja l'època victoriana amb la màgia que al llarg del primer llibre va descobrint que té la protagonista. Llavors trobo que és ideal per a aquesta edat, és una cosa que funciona moltíssim. A més, les il·lustracions són precioses, les ha fet la mateixa autora, Judith Russell, i el que m'encanta també, el primer llibre, la lletra és blava, el segon llibre, la lletra és verda, i el tercer llibre, la lletra és lila. Em sembla que l'edició és una passada, les il·lustracions són boníssimes, i és això, és una forma, doncs, d'anar acostumant i anar fent agafar el gust als lectors joves de la nostra família, pot ser els vostres fills, vostres cosins o germans, doncs fer-los descobrir aquesta època tan xula i tan interessant. A mi m'encanta com xoca, no, la figura rígida de les tietes, que són supervictorianes, amb la nena que a ella li suda tot i és super, entremaliada i fa la seva i s'escapa i la lia. Llavors, trobo que és com una forma molt divertida i molt xula d'introduir potser aquesta època a través d'aquestes novel·les, llavors introduir-los al jardí secret i de mica en mica anar-los fent descobrir els clàssics, però potser entrar-hi des d'una forma més fàcil, com seria potser doncs, aquesta saga. Bé, fins aquí la primera recomanació. La segona part és doncs, la recomanació d'un llibre que jo no he llegit, però que tinc moltes ganes de llegir i que crec que ens podria agradar molt, i això simplement perquè potser doncs, tampoc l'heu llegit. I així és una forma d'entre tots animar-nos a comprar-lo, a llegir-lo i a compartir aquesta lectura junts. I el llibre en qüestió és El llibre de la selva, de Rudyard Kipling. És un clàssic que tinc pendent des de fa molts anys de la literatura infantil i juvenil. A més, ve amb aquesta preciosa edició, és que em té enamorada amb les pàgines verdes, o marcar pàgines així com de tela, l'edició aquesta com brillant, amb aquest forat aquí, les il·lustracions originals, o sigui, estic enamoradíssima d'aquesta edició. A més, és una edició completa perquè ve amb tota una part final de notes sobre doncs, la publicació de la primera edició, sobre l'autor, sobre l'època i tot, o sigui, des de que el vaig rebre per fer-ne fotografies per a l'Instagram de Paula i pel Twitter i tot, doncs que el tinc pendent. És que això què dir-vos, o sigui, és un clàssic, i si és un clàssic és perquè justament això encara, després de tants anys, segueix connectant amb els lectors, no? I a més, l'autor va guanyar el Premi Nobel amb aquest recull de contes que és El llibre de la selva, o sigui, què més dir-vos per convèncer-vos a llegir-lo. Segona premissa, és La tarda jove, és recomanar un llibre que t'agradaria compartir amb tothom. En aquest cas he escollit un llibre molt especial, un llibre que justament el vaig descobrir gràcies a altres canals de YouTube, primer de tot a canals de YouTube americans i després també espanyols i més tard també de catalans. Des que va sortir, que estava per tot arreu, o sigui, va ser un èxit de ventes, tothom en parlava, i fins que no va sortir en català no el vaig llegir. I estic super contenta, o sigui, moltíssimes gràcies a l'altra tribu. El llibre del que us estic parlant és Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers, de Benjamin Alire Steins. És un llibre que tenia moltíssimes ganes de llegir. A la vegada em feia por perquè tenia com molt hype, tothom m'havia parlat també que pensava potser a mi no m'agrada, però és que em va encantar. A més, aquest llibre va guanyar el premi Stonewall Book Awards de narrativa LGTBI, espero no equivocar-me amb el títol del premi, i va ser nominat també i guanyador del Premi Llibreter de l'any passat. O sigui, és un llibre boníssim, que jo és que sempre que veig algú a una llibreria mirant-se, llegint la sinopsis, a veure si el compra o no, és que em veig forçada a acostar-me i dir, sisplau, llegeix-lo i recomana'l, perquè tracta, a part de que tracta una temàtica superimportant i molt necessària, tristament encara avui en dia, entre tots els públics, però sobretot entre els joves, no? Que són el futur, i si creixen llegint novel·les com aquestes evitarem molts problemes en el futur. Doncs està també superben escrit, o sigui, m'encanta perquè és literatura juvenil però de qualitat, que es nota que l'autor domina les tècniques narratives, fa els personatges superrodons, superelaborats, molt real, o sigui que acabes la lectura i són uns personatges tant l'Aristòtil com el Dante que no els oblides. D'una banda tenim l'Aristòtil, que és un nen molt introvertit,
que se sent que no té un lloc en aquest món. Els seus pares són d'origen mexicà, però ara viuen als Estats Units, i ell sent que no encaixa ni en el món dels seus pares ni en el món actual en el que s'ha de relacionar ell, perquè és com que viu amb la seva identitat partida en dos i no pertany ni a un món ni a l'altre. I un dia finalment coneix el Dante, que es troba en la mateixa situació, i es fan íntims amics, i sorgeix entre ells dos una relació preciosa que és que segur que us encantarà. M'encanta també totes les referències a l'art i la literatura que hi ha, o sigui, és un llibre que és una oda als grans pintors americans, a la literatura també, i que justament gràcies a l'art i la literatura els dos protagonistes, doncs el Dante, no, utilitza l'art i la literatura per expressar els seus sentiments cap a l'Aristòtil, cosa que a l'Aristòtil li costa moltíssim i desconeix, i llavors també l'Aristòtil té una relació complicada amb el seu pare. Llavors també les novel·les de Hemingway, compartir el gust per la literatura, els ajuda als dos a començar a parlar, a començar a establir una relació, començar a recuperar, no, aquesta relació trencada per motius que descobrireu en llegir la novel·la. Té una prosa superaddictiva, o sigui, està narrat des del personatge principal, des de l'Aristòtil, en primera persona, però en cap moment et notes que el monòleg interior del personatge es fa feixuc i es fa llarg i es fa dens i flueix amb molta naturalitat amb l'acció. Llavors el diàleg també és com fa el llibre superdinàmic i que vas passant pàgines sense adonar-te'n i de cop portes la meitat i de cop al cap de 2 dies ja te l'has acabat. O sigui, si ens té una lectura així ràpida, lleugera, àgil, que us enganxi i que sigui de qualitat, jo és que us recomano moltíssim. O sigui, normal que hagi guanyat tants premis. I la segona part, el llibre novetat que no he llegit i que vull llegir, segurament no serà gaire gran sorpresa perquè no he parat de dir per Instagram. Per cert, si no em seguiu us deixaré per aquí el meu Instagram, de fet estic molt més activa per allà, per tant si em voleu seguir. I bé, com he anat anunciant per Instagram, hi ha una autora que vaig llegir fa molt de temps que em va crear com unes sensacions molt contradictòries. Primer de tot hi havia molt hype, tothom estava parlant molt bé, i el vaig començar i no va ser el que m'esperava, però al final vaig acabar-lo adorant, i l'autora és Sally Rooney, i aquest setembre, o sigui la setmana passada, ara mateix, ha tret el seu últim llibre, el tercer, i és On ets, món bonic, en català, publicat per Periscopi, i l'ha traduït al català Octavi Gil Pujol. Us deixaré per aquí la coberta, també em sembla superxula, o sigui, totes les edicions que fan edicions de Periscopi, o sigui, totes les cobertes amb aquest disseny, és que m'encanta, o sigui, trobo que per això els ha anat tan bé, és que funciona superbé, a més que publiquen autors que són una passada. Sally Rooney la van promocionar entre el públic, no? Un cop es va traduir amb gent normal com la autora millennial. Jo el vaig començar bastant escèptica al vendre-la a tothom d'aquesta manera, però un cop el vaig acabar és que vaig entendre el per què, no? La gent la diu que és com la veu de la nostra generació, perquè justament això tracta tots aquests temes de precarietat laboral, relacions entre joves. A més, tinc com una relació molt especial amb aquesta primera lectura de Sally Rooney, amb gent normal, perquè me'l vaig comprar a Dublín. Va ser el penúltim viatge que vaig fer abans de la pandèmia. L'últim va ser el cap de setmana abans de que ens confinessin a París per retrobar-me amb les amigues d'Erasmus, però així en plan viatge a un lloc nou que no coneixia, va ser a Dublín el 2019, i vaig aprofitar que hi anava, que acaba de sortir gent normal, i me'l vaig comprar allà. I és això, vull dir que tinc el record d'aquest viatge amb aquest llibre, em vaig tornar a reenamorar a l'arribar al final del llibre, o sigui, per això que no em vull perdre aquesta tercera novel·la que treu aquesta autora. He intentat evitar llegir-ne moltes ressenyes i moltes entrevistes, algunes sí que he llegit, no he pogut evitar, i de moment crec que m'agradarà. Vaja, espero no endur-me una decepció. Però aquest llibre sí o sí segur que me'l compro a la setmana del llibre, crec que serà com el primer que aniré a comprar abans de que s'esgotin i no me'n quedi cap. La tercera premissa és itinerari literari. Durant les setmanes fan rutes literàries relacionades amb un llibre, amb el seu autor i gent que s'inscriu, o doncs amb algun guia. Trobo que això és molt xulo i de fet aquest any em volia apuntar en alguna i encara no ho he fet. Vaig tard ja. El llibre per aquesta tercera premissa és un llibre que et convidi a perdre't en un entorn, i jo per aquesta premissa he escollit, com no, també previsible que soc. O sigui, si em seguiu a Instagram segurament ja estareu
deduint quin llibre he escollit, o almenys en quin entorn m'agradaria perdre'm o tornar-me a perdre. Bé, com que aquest any, justament, com us vaig anunciar l'altre dia a Instagram, fa 3 anys que em vaig mudar a París, estic com super nostàlgica d'aquella ciutat, d'aquella experiència, i bé, bueno, ja ho saben els meus pares, que jo si hagués trobat feina allà m'hi hauria quedat a viure, però no va poder ser el cas. Llavors vaig haver de tornar, i que aquí també estic vivint coses que m'estan encantant, però m'ha quedat l'espineta aquí de algun dia vull tornar a fer un viatge a París, espero a finals d'aquest any, potser de cara a l'any que ve. Llavors, mentrestant, un llibre que he rellegit 2 vegades i que us recomano moltíssim és A Movable Feast, de Hemingway. Si heu vist Midnight in Paris, de Woody Allen, aquesta és una lectura obligatòria, perquè segur que us encantarà, perquè tracta justament sobre aquesta època. Són les memòries de Hemingway durant els seus anys a París, durant el 2021, si no m'equivoco, i són els mateixos anys que representen a la pel·lícula de Midnight in Paris. I el català està traduït a París era una festa, crec, per Viena Edicions, amb una edició molt xula. De fet, m'agrada molt més la coberta del llibre de Viena, com sempre. O sigui, les cobertes dels llibres de Viena són... Bueno, aquest no està malament, o sigui, era econòmic, prou barat. I de debò que si voleu conèixer com eren els anys 20 a París, heu de llegir aquest llibre, m'encanten les descripcions que fa. Hi ha molts llibres sobre París, memòries de viatge, d'autors catalans, també en tenim, Rossinyol, del 1820, si no m'equivoco, bueno, finals del segle XIX, inicis del 20, també tenim a Josep Pla, també de la mateixa època que Hemingway, o un any abans, diria. Tenim això, vull dir, hi ha molts autors que han parlat sobre París, però crec que començar amb Hemingway és com l'autor més fàcil si no estàs gaire acostumat a llegir com memòries de viatge o diaris de viatge, perquè Hemingway és això, vull dir, tenia una prosa super senzilla, super fàcil, de frases molt curtes, molt directes, i tot i que el que és la figura de l'artista jo crec que no ens hauríem portat gens bé, que l'hauria odiat bastant, aquest llibre és que m'encanta i per això l'he rellegit tantes vegades, i de fet quan estava vivint allà em vaig subratllar el llibre a tope i em vaig omplir el Google Maps de marques de llocs on volia visitar perquè hi sortien aquí. Llavors és això, vull dir que jo és un llibre que recomano moltíssim. El llibre que encara no he llegit però que us vull recomanar i que us dic que segurament llegiré, per tant que si també us el voleu llegir podem comprar-nos-en a la vegada i llegir-lo junts i comentar-lo, que sempre és com més enriquidor compartir una lectura. És que des que faig els vermuts literaris amb la Marta i la Misha, que és que necessito comentar tots els llibres que llegeixo, perquè una veu una cosa, l'altra una altra, o podem expressar els sentiments sobre un llibre que amb les ganes que ens hem quedat de xerrar sobre una cosa, i bueno, és com sempre més divertit, no? I tens molt més bon record d'aquell llibre, llavors és com menys solitari l'experiència de la lectura. Doncs el llibre que vull llegir és L'Esplint de París, de Baudelaire, publicat per l'editorial Flaner. O sigui, m'encanta el nom d'aquesta editorial. O sigui, si algun dia obro una editorial, ara ja no puc perquè el tenen ells aquest nom, però és que hauria ficat un nom així, o sigui, em sembla super original, a més lliga perfectament amb el tipus de llibres que publiquen, no? A L'Esplint de París a mi ja me n'havien parlat a la universitat i des de llavors que el tenia pendent, i bé, ja que ha sortit en català doncs vaig decidir llegir-lo finalment. Vaig contactar amb l'editorial, han acceptat la col·laboració, estic super agradida, o sigui, moltíssimes gràcies perquè em fa molta il·lusió llegir aquest llibre. A més, és de Baudelaire, un dels grans autors de la literatura francesa, i pel que he llegit, doncs, aquest llibre va ser com el primer que va trencar, no?, amb l'estil de la poesia anterior, va fer aquest llibre amb prosa poètica i va inspirar totes les generacions que van venir després a experimentar amb aquest tipus de prosa. Em crida molt l'atenció per aquest estil diferent que va utilitzar, perquè Baudelaire encara no l'he llegit, el tinc superpendent, i perquè és que parla sobre París, o sigui, jo tots els llibres que parlen sobre París els vull haver llegit al llarg de la meva vida. La tercera premissa és llibre recomanat. Si estiguessis a un estant, quin llibre recomanaries als teus lectors? Jo, la veritat, Misha, jo aquestes preguntes no les pots fer. O sigui, no, perquè jo m'és molt difícil escollir un llibre. O sigui, en llegim molts durant l'any. Llavors, escollir-ne només un em sembla impossible. Pensant en el guió d'aquest vídeo, vaig posar primer de tot La plaça del Diamant, però no, o sigui, no us la recomano, però sí, perquè ho estic dient, però us la recomano perquè
si encara no l'he llegit, o sigui, feu-ho ja, perquè jo he estat molts anys tenint-lo pendent, havia llegit Mirall trencat, havia llegit Jardí vora el mar, però La pressa del diamant era un d'aquells llibres que tens a casa des de fa anys però mai trobes el moment. I aquest agost, que vam estrenar el Club de Lectura d'Estiu Booktic, vaig decidir agafar aquesta lectura entre la pila de lectures per la Marató Lectora, i sort que vaig escollir aquest llibre, o sigui, no sabeu com... Bueno, sí que ho sabeu, que el vaig disfrutar moltíssim perquè vaig fer un vídeo amb les reaccions tot just després d'acabar-lo, el deixaré per aquí dalt, però bé, com que potser molts també ja l'heu llegit, us vull portar una altra recomanació, i és que si sou fans de Rodoreda heu de llegir, se li diu la Rodoreda xinesa, i és Eileen Chang. Us la recomano moltíssim. Abans de llegir-la no entenia el per què la gent la comparava amb Rodoreda, però després de llegir L'amor que fa caure ciutats ho vaig veure claríssim. O sigui, és una autora també que escriu sobre l'inici d'una relació i com aquesta es veu estroncada per culpa de l'inici d'una guerra, i parla sobre això, sobre generacions perdudes, sobre generacions que han hagut per mala sort de viure una guerra i com això els ha afectat. I bé, a part de la temàtica, trobo que és una escriptora que escriu superbé. Bueno, de fet, la seva traductora al català és Carla Benet. Quina traducció, Déu meu. Traducció del xinès, i em sembla una passada, perquè és que estàs llegint i flueix tan bé i és tan natural la prosa que no diries mai que ha estat escrita en xinès. O sigui que hauria pogut estar perfectament escrita directament en català. Això sí, hi ha com moltes referències culturals, o en les descripcions es veu molt com els referents culturals seus, no sé, et sents... és tan sensorial la seva prosa, les seves descripcions, que tot just al començar les primeres línies i et veus com immers dins d'aquesta cultura, dins d'aquest món. Jo, si no l'heu llegida mai, o sigui, us la recomano moltíssim. Us volia recomanar només un dels dos, però no m'he sapigut decidir, perquè els dos em van agradar moltíssim. També amb aquests dos llibres us deixaré les ressenyes a baix, de tots els llibres que tinguis ressenyes al blog us les deixaré a baix per si en voleu saber més en detall. I bé, això, Eileen Chang us l'he recomanat perquè us volia recomanar Rodoreda i no ho volia fer a la vegada, llavors dic, doncs recomano Eileen Chang. Però és que també tornaré a fer trampa perquè us vull recomanar un altre llibre que he descobert aquest any i que estic superagraïda al club de lectura de la llibreria L'he anat des de petita. Estic superagraïda d'haver-me apuntat a aquest club de lectura i de que fessin la tria d'aquest llibre, perquè si no jo crec que no l'hauria descobert mai, aquest autor, i no l'hauria llegit mai, i és La vida al davant, de Roman Gary. És un autor francès que ha guanyat el Premi Goncourt 2 vegades, això no ha passat mai. Altres autors que han guanyat el Premi Goncourt, per exemple, són Proust, un altre autor que també tinc pendent des de fa molt de temps. Bueno, no, quan vaig anar, que us he dit a l'inici del vídeo, que vaig anar a París just al fin d'abans del confinament al març, doncs em vaig comprar allà el primer volum de La recerca perduda, i em vaig prometre que cada vegada que viatgés a París em compraria un volum nou. Llavors, mira, en part, sort que encara no hi he pogut tornar perquè encara no m'he acabat el primer volum i no pot ser. Us recomano moltíssim La vida al davant. Simplement dir-vos que és un llibre super bonic, que és un llibre que heu de llegir perquè està narrat des del punt de vista d'un nen d'uns 8-10 anys, crec que no m'equivoco, i és això, o sigui, ell explica coses supercrues, superdures, però des d'aquest punt de vista innocent de nen, no? I utilitza paraules que no sap què volen dir, paraulotes, paraules que no són adequades per a un nen de la seva edat, però ell les utilitza, no sap què volen dir, i aquests moments fan com molta gràcia, però llavors hi havia moments que em parava a reflexionar sobre el que estava llegint i era com, Déu meu, o sigui, el que explica és duríssim. També m'agradaria saber si l'heu llegit o si no, i si heu llegit aquest autor, potser algun altre llibre, quin llibre d'aquest autor heu llegit i quin em recomaneu llegir després d'aquest. Llavors això m'ajudaríeu bastant si m'aconselléssiu algun altre llibre seu. I per acabar us volia recomanar, doncs això, no? Un llibre que encara no he llegit, però que us recomano igualment perquè estic segura que ens encantarà i perquè, doncs, si us animeu a comprar-lo també sigui una forma que puguem compartir la lectura junts. Us en volia recomanar un, però l'he canviat perquè al final ja l'he llegit. Llavors el llibre que us volia recomanar en principi
pensava que encara no l'hauria acabat quan gravés aquest vídeo, però va haver-hi la Rebella Roig i me'l vaig voler acabar per poder anar a la Rebella amb el llibre acabat, i és que la veritat és que no vaig haver de fer un esforç, sinó és que es llegeix rapidíssim, enganxa molt, és molt curt, i per això vaig dir, doncs, ja n'escolliré un altre. El llibre que ja he acabat és La veu melodiosa, de Montserrat Roig, és un dels seus últims llibres, i aquesta és una nova edició que han fet Grup 62, i us la recomano moltíssim. També o aquest o El temps de les cireres, que ja l'he començat i em té enganxadíssima, i és que és això, o sigui, és una autora catalana que jo desconeixia, no l'havia llegit mai, sí que em sonava el seu nom, coneixia el títol L'hora violeta, El temps de les cireres, però del tot ben bé no sabia qui era. I gràcies a les activitats que estan organitzant Tramoia Cultura aquest any per reivindicar aquesta figura d'aquesta dona aquest any, que hauria fet 75 anys, doncs crec que és el moment perfecte com per recuperar-la, tornar-la a llegir o descobrir-la. Llavors us recomano moltíssim o bé aquest o El temps de les cireres. Però clar, aquest ja me l'he llegit, com us he dit. Llavors, el llibre que he afegit, i que jo estic segura que m'encantarà, vaja, espero, però estic segura que sí, és el nou llibre del Club Victòria, que és Agnes Grey, d'Anne Bronte, i estic tan segura que m'agradarà perquè és que tots els llibres d'aquesta col·lecció de Bien Edicions, el Club Victòria, m'han encantat, i o sigui, ja només la coberta ja m'ha convençut, o sigui, de moment ja m'encanta per l'estètica, també m'encanta el color de les guardes, o sigui, cada llibre té un color diferent. Res, simplement l'he volgut afegir aquí també per fer una miqueta d'espam i dir-vos doncs, que si us animeu a comprar-lo ara, durant la Setmana del Llibre en català, el 26 de setembre recuperem els vermuts amb la Misha i la Mar de Llibres, i doncs estarem comentant tot aquest llibre sencer. Normalment els partim en parts, però aquest és tan breu que hem decidit doncs, això, fer una sola lectura, un sol directe juntes. De moment encara no l'he començat, per això ja ho veurem. I bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que tingueu una molt bona setmana del llibre en català. Si algun d'aquests llibres us ha cridat l'atenció i l'acabeu comprant, feu-m'ho saber, em faria molta il·lusió. I res, per acabar, espero que aquest vídeo us hagi sigut molt útil. Si és així, feu-m'ho saber, doncs, com us he dit al llarg del vídeo, o bé als comentaris, o bé donant un like, o bé, si voleu veure més vídeos així, subscrivint-vos al canal. I això és tot. Moltes gràcies, molt bona lectura i fins la pròxima.